Avui us parlarem de la Berta, una noia de 17 anys que té un conflicte sentimental amb l'Abel, el seu nuvi. Avui us parlarem del llibre Estripar la teranyina. La història té lloc a Barcelona i comença amb la Yukino, la millor amiga de la Berta, que li presenta el noi que està coneixent, l'Abel, i aquesta s'enamora esbojarradament d'ell. La Berta i l'Abel comencen a quedar i acaben tenint una relació. Quan la Yukino s'assabenta, s'enfada molt amb la Berta. El pare de la Berta té un comportament masclista i utilitza la seva dona per fer de mestressa de casa. La Yukino i la Berta treballen al saló del manga. Tot i que estaven enfadades, ja ho tenien acordat de fa temps, però hi ha una relació incòmoda. En Pau, el veí de l'Abel i millor amic del seu germà Ivan, li diu a la Berta que l'Abel no és qui sembla, que és un noi venjatiu i cruel. La Berta no li fa cas i pensa que s'ho diu per gelosia, perquè abans li agradava al Pau. La Berta fa les paus amb la Yukino i li diu que vol quedar amb l'Abel per tallar la relació. Quan aquests dos queden, la Berta li expressa la seva opinió sobre la relació i que vol tallar. I aquest es posa molt violent amb ella. La Berta li explica a la Yukino tot el que ha succeït amb l'Abel, però la Yukino, que confia en l'Abel, no s'ho creu. La Berta vol solucionar les coses amb l'Ivan i el Pau, que la volen ajudar. Llavors, intentaran enganyar a l'Abel per buscar una solució. La Berta vol tornar a ser ella mateixa, vol retornar als estudis i treure bones notes com abans. Vol oblidar-se de l'Abel. La seva mare troba un treball i el seu pare no està d'acord amb ella. La Natsumi i la Yukino li demanen disculpes a la Berta per no haver-la cregut amb el cas de l'Abel. Per la nit, l'Abel va a casa de la Berta i li diu que la Natsumi és molt dolenta i que s'ha comportat molt malament amb ell. Una hora després, la Yukino truca a la Berta. S'han trobat a la seva mare morta al seu pàrquing. La Berta i el seu pare van al lloc on ha mort la Natsumi i es troben amb el Hiro i la Yukino. Els consolen perquè estan trists per la mort. Després, la Berta parla amb els policies sobre l'Abel, un noi molt conflictiu. Quan ja ha passat tot això, a l'Abel li envia un missatge a la Berta dient-li que no li ha fet cas i que té el seu germà. Més tard, l'Ivan truca a la Berta i diu que han apressat a l'Abel i que el seu germà està refugiat. Finalment, l'Ivan confessa que ell ha mort la Natsumi i l'Abel queda fora de la presó però amb càrrecs. L'Abel resulta ser un psicòpata, egocèntric i manipulador i el seu germà, Ivan, té una paranoia obsessiva contra el seu germà. La nostra opinió sobre aquest llibre és que és molt entretingut i misteriós. Va evolucionant a mesura que avança la història i té un inici que incita a la lectura. A mesura que va avançant el llibre, es va atrapant més i acaba amb un final sorprenent. Nosaltres recomanem aquest llibre per a la joventut perquè pot conscienciar a molts nois per a que no tinguin aquesta mentalitat masclista i a moltes noies perquè si per mala sort són sotmeses a aquesta violència siguin valentes i comparteixin aquesta situació amb les autoritats i les famílies.